l'art i la creació amb Van Gogh. Hi havia una vegada un pintor anomenat Vincent Van Gogh. Van Gogh li agradava molt pintar i fer molts quadres. El senyor Van Gogh es va posar malalt i va visitar el metge. El metge va decidir dur-lo a l'hospital. Ahí va estar un temps i així poder recuperar-se. Ell pensava i pensava què podria fer per a no avorrir-se, sense poder eixir a cap lloc. Aleshores, una gran idea el va omplir d'alegria i felicitat. Sabeu què va fer? Pintar! Pintava de dia, pintava de nit, pintava sempre. Quan estava trist, pintava sempre. Per ser molt feliç. I des d'aquella habitació, observant el paisatge que l'envoltava, el senyor Van Gogh va fer aquesta meravellosa obra d'art anomenada La noche estrellada. I ara vos toca a vosaltres convertir-se en un gran artistes. Prepareu-vos. A continuació us contaré els materials i alguns secrets per a que cadascú de vosaltres feu un quadre meravellós.